Ahir el casal va acollir la primera nit solidària de Vilafranca, en aquest cas a benefici de la lluita contra les mines antipersona. Els objectius de la nit solidària eren recaptar fons per poder ajudar a assolir l'objectiu de la Fundació Pax d'acollir, assistir i recuperar els nens menors de 16 anys, víctimes de mines antipersona. La segona nit solidària de Vilafranca anava aquest any destinada a recaptar fons pel Laboratori de Recerca sobre el Càncer del Desenvolupament de l'Hospital Sant Joan de Déu, i en el transcurs de la nit es van oferir diversos parlaments. Entre aquests parlaments, el més emotiu va ser el de la Maria, una noia de Vilafranca que va patir càncer i que va explicar el seu cas i tot el suport que havia rebut, especialment del doctor Jaume Mora a l'Hospital de Sant Joan de Déu. Ahir divendres es celebrava la tercera nit solidària del Rotary Club Vilafranca, aquest any a benefici per la lluita contra l'atròfia muscular espinal. En aquest sopar solidari també es va poder escoltar a Carla Martí, filla del president de Fundame i afectada per la malaltia. Dissabte 7 de juny de 2008 passarà a la història de Vilafranca per ser el primer dia en què es va celebrar una marató radiofònica i televisiva de caire solidari a nivell comarcal, tot encaminat a explicar què fa la Fundació L'Espiga i animar a la ciutadania a col·laborar en la recaptació econòmica per dotar de l'equipament necessari d'una residència per greus discapacitats. Com ja havien anunciat els organitzadors de la quarta nit solidària del Rotary Club Vilafranca, l'aforament del sopar estava tancat la setmana passada ja perquè les 500 persones que poden ocupar el casal havien confirmat la seva assistència. El que recaptava del sopar engreixava els fons recollits per a la Fundació L'Espiga, als quals s'afegeixen encara els més de 21.000 euros que, fruit de la primera marató, s'han recaptat també. El passat dissabte, la Societat El Casal de Vilafranca es va fer el concert de gospel solidari de la cinquena nit solidària, la primera de les activitats organitzades pel Rotary Club. El concert, protagonitzat per la formació Gospel Viu, va comptar amb l'assistència de 750 persones, completant la totalitat de les localitats que es van posar a la venda. Aquest era, doncs, un començament ideal per a la celebració dels actes de la nit solidària, que aquest any recull diners per a la investigació de la síndrome de Rett. Més de 500 persones omplien aquest divendres passat a la nit el Saló del Casal de Vilafranca per participar en un acte social que ja té una tradició arrelada a Vilafranca. Es tractava de la cinquena edició de la nit solidària organitzada pel Rotary Club Vilafranca, que aquest any destinava els seus esforços a la investigació i guariment de la malaltia de la síndrome de Rett. El Rotary Club de Vilafranca arrencava els motors de la sisena nit solidària aquest divendres amb el concert benèfic de Diango al Casal de Vilafranca. Hi van assistir unes 400 persones. Aquest any la nit solidària es celebrava a benefici d'Haití, un dels països més pobres del món, que va quedar totalment devastat el passat mes de gener a causa d'un sisme de grans dimensions. Concretament, els diners es destinaran a la Fundació Vida i Esperança. En aquesta edició del sopar espectacle, que organitza anualment el Rotary Club de Vilafranca, els beneficis es donaran al Banc d'Aliments de Càritas Interparroquial de Vilafranca. El sopar estava amenitzat per l'actor Quim Masferrer del Teatre de Garrilla, que a més va conduir el sorteig dels lots de productes entre els assistents. Aquest divendres a la nit, el casal es va tornar a omplir en la 8a edició de la nit solidària organitzada pel Rotary Club, a benefici en aquesta ocasió del Banc d'Aliments de l'Associació Ressò. El Rebost Solidari de Vilafranca és una entitat sense ànim de lucre de nova creació, dependent i vinculada a diferents entitats socials de la vila. Aquest divendres, el casal, societat la principal, acollia per 9è any consecutiu la nit solidària del Rotary Club Vilafranca. Enguany, el projecte beneficiari d'aquesta iniciativa ha estat el presentat pel Consorci Sociosanitari de Vilafranca, Centre Ricard Fortuny, que radica en la implementació d'un nou i prometedor tractament no farmacològic que té com a finalitat última millorar la qualitat de vida i retardar els símptomes de les persones afectades per la malaltia de l'Alzheimer. Bé, el cert és que tot el que és relatiu a la celebració del 10è aniversari d'aquesta nit solidària, tot l'esforç que fa el Club Rotary de Vilafranca jo crec que s'ha de ressaltar. En nom del poble de Vilafranca jo vull agrair especialment causes tan colpidores, tan punyents com han estat el càncer infantil, com ha estat l'Alzheimer, com ha estat el tema de les mines antipersones i els seus efectes,
l'ajut a Sant Joan de Déu. Vaja, jo crec que són tants els temes importants que la gent de Rotary ha ajudat, que jo crec que val un fort agraïment en nom de Vilafranca. Ja són 10 les nits solidàries que hem celebrat i en seran més, moltes més. En nom dels membres del Rotary Club Vilafranca, vull agrair a totes les persones i entitats que han participat en les 10 edicions de la nit solidària. Els patrocinadors, els col·laboradors, els altres clubs agermanats i a tota la gent que han vingut als nostres sopars. La nostra tasca és triar un projecte per vehicular la generositat i la solidaritat de la gent del nostre poble. Tant se val que siguin projectes d'àmbit local, comarcal o nacional. La solidaritat del nostre poble sempre ha estat magnífica. Avui fem la 10a nit solidària en benefici de l'associació El Turó Salut Mental i aquesta generositat tornarà a ser palesa. I és per això que visca Vilafranca, visca el Penedès i visca Catalunya.